El tauler de daco és simètric i consta de 7 columnes de 21 caselles cadascuna. Tota la part vermella que hi ha davant de cada jugador és la seva zona. Entre les dues zones vermelles hi ha una part blanca neutral. Cada jugador té a la seva zona una fila de color blau cel. És el seu segur i si hi té una fitxa queda assegurada i no li poden matar. Però, atenció, cada jugador només disposa del segur de la seva zona. El segur del rival no li és vàlid i allí una fitxa seva no està assegurada. La fila groga del mig és la de la sort. El jugador que hi posa una fitxa tornarà a tirar i avançarà la mateixa fitxa. Tret que tregui un 6, que sempre l'haurà de recular. Si no pot avançar amb la fitxa que ha anat a la sort perquè una fitxa rival ho impedeix, haurà de recular el mateix número que li ha sortit.